A Ciutadans, el seu posicionament davant el procés de Catalunya li està donant bons resultats. L'efecte Albert Rivera i Inés Arrimadas s'estén a les Balears, on des del setembre s'hi afilien entre 5 i 10 persones a la setmana segons la formació. Així, en un any han passat de 300 a 500 afiliats. Crec que respon al creixement general que té el partit a tot Espanya, però també aquí a Balears, i respon, insisteix, a la idea que som un partit de futur. Però Ciutadans no és l'únic que puja. Segons el Partit Popular, en el darrer mig any es registren 35 afiliacions noves a la setmana i mantenen el lideratge d'afiliacions a les Illes amb 23.000. Apunten que el motiu de l'increment és el nou president del partit, Biel Company. Són uns 133 mensuals, 35-36 setmanals, i evidentment té una motivació, i és que hi ha molta gent que s'ha acostat en aquest nou projecte encapçalat per enviar el Company. Dels partits d'esquerres, Podem és el que més augmenta en afiliacions. La formació morada diu que té 12.300 persones inscrites a l'arxipèlag, 1.000 més en el darrer any. A diferència dels altres partits, no paguen quotes. Perquè la gent continua confiant en que som necessaris per transformar la vida de les Illes, la vida de la gent aquí. En canvi, el Partit Socialista afirma que es manté amb els 2.300 afiliats registrats al Congrés de l'any passat. Més per Mallorca reconeix que el cas contractes i la dimissió de Biel Barceló ha provocat alguna baixa, però que així i tot són 2.640 militants, 140 més que al principi de la legislatura. Jo crec que poden afectar la imatge pública de més, però la gent, jo crec que més despartit i que coneix perfectament la situació i que sap i no qüestiona que aquí ningú s'ha embutxacat d'on ve. El PIC comptabilitza un augment dels seus afiliats, de 700 a 1.000, entre el Congrés del 2013 i el del 2017.